El trialbici és una modalitat de ciclisme que va néixer a Catalunya. Consisteix en recórrer diferents trams en un temps màxim determinat i sense posar els peus a terra. Aquest esport compta cada cop amb més participants, molts dels quals l'inicien des de ben petits. A la Fira de Sant Isidre d'enguany, el club Trial Evolution ha preparat un circuit pels joves que s'atrevissin a desafiar els obstacles sobre dues rodes. Amb una bona protecció pel cap i per les cames, els que en saben més han donat consells als que tot just acaben de començar. Els cardedeuencs també han tingut l'oportunitat de gaudir de les exhibicions professionals del club. Aquest any, els animals han pres un cop més el protagonisme durant la Fira de Sant Isidre de Cardedeu. La protectora Vila Animal va organitzar un concurs per a totes les mascotes que hi volguessin participar. S'ha pogut constatar que el millor amic de l'home és el gos, ja que la majoria dels cardedeuencs el prefereixen com a animal de companyia. De fet, va ser la raça més nombrosa en número de participants. Vam tenir l'oportunitat de conèixer en Dumbo i la Rati, dues rates que es caracteritzen per tenir les orelles sortides. Les seves propietàries ens van explicar com és viure amb les guanyadores de la categoria de mascota més exòtica. Doncs fa un any més o menys feia temps que ens agraden tota mena d'animals i fa un any que vam decidir provar per curiositat una mica, per saber com eren, com es comportaven a casa i vam decidir d'agafar dues rates. Finalment, el guanyador de cada una de les 10 categories es va emportar un diploma reconeixent els títols de les seves mascotes i exhibir l'animal més simpàtic, el més maco, el més petit i el més gran, entre d'altres. Estem aquí a la zona de demostracions a la fira per veure l'espectacle Simbiosis, un espectacle equestre on està a punt de començar i aquí darrere meu estan tots els cavalls ja preparats per l'espectacle. Una exhibició que no podia faltar en la Fira de Sant Isidre d'enguany ha estat l'espectacle Equestre Simbiosi. En aquest espectacle, càrrec de Miron Bocosi i Florin Aragor, s'ha pogut veure diferents tècniques de doma, com per exemple la doma en llibertat o la real doma clàssica. També en l'espectacle s'ha pogut veure diferents representacions on els cavalls demostraven les seves habilitats. El públic assistent de la fira no s'ha pogut perdre aquesta exhibició on el cavall ha estat el clau protagonista. El passeig Mestre Alexandri s'ha convertit, com cada any, en un gran aparador d'animals de tota mena, des de cavalls de diverses races, a vaques, porcs i cabres, entre altres. Són molts els que aquests dies es passegen per la fira i miren encuriosits la gran mostra d'animals que es concentra en aquesta fira, que s'ha convertit en tot un referent a la comarca. Però també tots aquests animals es posen, ja que la fira organitza un concurs aquí a Boví. Pel que fa al concurs, aquí hi ha diversos premis pels cavalls, egües i poltres en diverses modalitats. Pel que fa a les vaques, hi havia dues categories, la de vedelles petites i la de braves. Diumenge i després d'una hora de retras es va fer el repartiment de premis als guanyadors del concurs Boví i aquí. L'entrega d'aquests premis es va realitzar al Parc dels Pinetons i Passeig Mestre Alexandri i va tenir la col·laboració de Maria Lluïsa Elias. A Can Capa de Llinars. Can Capa de Llinars.